Des de la Direcció d'Infraestructures i Serveis Generals treballem per garantir el bon funcionament de les instal·lacions i que ho facin el millor rendiment possible. Durant aquest 2016 hem estalviat més de 500.000 d'euros, principalment gràcies a la reducció del cost de l'energia elèctrica i a les millores de la contractació de la línia elèctrica de socors. Durant el 2017 s'instal·laran dues noves refredadores d'alt rendiment per ampliar la potència de la central de fred i s'implantarà un nou sistema de monitorització que millori l'eficiència del conjunt. La central de fred és el principal consumidor d'energia elèctrica a l'hospital, per tant, el potencial d'estalvi és molt important. A més, s'instal·laran comptadors i analitzadors de xarxa per millorar el control de consums i es seguirà substituint l'enllumenat actual per enllumenat de tipus LED de monoconsum. Finalment, es realitzarà una auditoria energètica en el conjunt hospitalari per tal d'identificar noves oportunitats de millora a les que seguir treballant durant el futur.